La televisión del futuro empieza hoy. A partir del 14 de febrero cesan las emisiones en SD y todos los canales se emitirán con una resolución mínima de alta definición. Ve a ajustes de tu televisor, selecciona los canales en HD y ordénalos como más te guste. Mejor imagen, mejor sonido y una experiencia más completa. No esperes al último día para comprobar que tu receptor está preparado para el HD. Para más información, entra en televisiondigital.es. Un objetivo de la Unión Europea. Avanzamos con Europa. Informatiu, notícies de última hora. Del Canet Futbol Sala, tot i més, per al nostre amic Enric Cabrera. Sí, benvinguts a la programació del Canet Futbol Sala, soc Enric i vinga, anem a presentar una miqueta la presentació d'aquesta setmaneta, que és Setmana Santa, i a Setmana Santa no hi ha partits, és festa de Setmana Santa, i vinga, per tots els municipis d'Espanya, de Catalunya i per tot arreu, la festa de la nostra Setmana Santa. Benvinguts al programa fet per mi. Comencem a destacar el primer punt. El Canet Futbol Sala, setmana que ve, comencem, que el Canet jugarà contra Indústria Santa Coloma a les 18 hores aquest dissabte, dia 6 del 4 de 2024. Convé guanyar aquests 3 punts a la butxaca perquè el Canet té 23 punts. Està gravat, A baix 15 punts, Montsant. I ja saps, a Canet convé guanyar aquests punts. I després, a dalt, al costat, està Nàstic Sabadell, 35 punts. I a Canet té 23 punts, Montsant, 15. Al costat davant, al Monància. Empatats contra Montsant, 15 puntets. València Futbol Sala, 13 punts. I a l'últim, Càlvia, 0 punts. al partit juguem contra Indústries Santa Coloma. A Indústria juga al pavelló Pavelló 9. Santa Coloma de Gramenet a les 18 hores al pavelló 9 de Santa Coloma de Gramenet. El dia 6 cau dissabte i ja saps, bus, cotxe o que sigui, animar el Canet Futbol Sala per tenir un bon sabor i per tenir una bona qualitat als nostres jugadors, perquè són els millors, perquè som un equip, perquè som el Canet de Mar, perquè som la qualitat que som al Futbol Sala. i després la jornada 26 al Canet Futbol Sala el dia 13 del 4 2024 juguem aquí a casa al pavelló municipal d'esports de Canet de Mar contra València Club de Futbol Sala. València Futbol Sala. València Futbol Sala. Venen a nostre pavelló municipal el dia 13 del 4 de 2024 al pavelló municipal d'esports de Canet de Mar. Ja saps, al pavelló tot ple. Jornada 26. Jornada 27 al Canet Futbol Sala s'esplaça
Campus Diagonal Nord. Edifici P. Un partit molt important, molt important, el jornada 27, també, el Canet també, és necessari guanyar aquests 3 punts. És necessari jugar bé contra les Corts. Ja saps, el pavelló Estel. B de València. Ja saps, el dia 13 del 4 de 2024. Molt important aquest també, aquests 3 punts, molt important, Estem guanyant la moneda, la cara o la creu. La cara o la creu. Interessant que comenci a destacar bé, jugar bé. Com sap jugar Canet Futbol Sala? Jugar bé com sap, perquè és necessari guanyar, menys nervis, destacar bé, que diu l'entrenador, que diu el delegat, que diu la gent. Sisplau, jugadors, ben concentrats al partit. Tots aquests partits és necessari. És necessari guanyar 3 punts cada partit. És necessari destacar bé, és necessari tranquil·litat, és necessari concentració, és necessari destacar bé. Menys nervis i menys tonteries, perquè al futbol sala convé guanyar aquests 3 punts, perquè també és la marxa de destacar, aguantar la categoria segona B nacional espanyola. És necessari pel poble de Canet, és necessari per aficionats i per socis i sòcies del nostre club. És necessari el nostre escut, és necessari les nostres banderes, és necessari, com jo, com tu, com tots. Vale? Destacar bé, concentració cada partit i destacar bé. Vinga. Hola, és una pregunta per tots i totes, dels aficionats, els socis, la gent que fa l'esport, les pares, les mares, els fills, les filles, tothom. Què us sembla Enric Cabrera? Fa bé Enric Cabrera les transmissions, el programa, els debats, les entrevistes, què us sembla? Teniu idees per fer alguna cosa? Saps? Vols dir alguna cosa? Ja saps. Preguntes? Informa't. Telèfon d'Enric Cabrera 669 332 991. Telèfon informació d'última hora. Notícies, informacions, de tot per Canet Futbol Sala, tot pel nostre poble, tot. Forta Canet de Mar, nota. Canet de Mar, un pavelló municipal. A veure si comencen a fer les obres al pavelló municipal d'esports de Canet de Mar, diria la zona interior de Canet de Mar. Vinga, que comenci les obres i que faci ja el projecte esportiu per al futur, per al nostre poble, nostres quequeies, nostres socis, sòcies, a tota la gent que fa l'esport. Vinga! Més informació d'última hora per Enric Cabrera 2024 Canet de Mar. Vinga, adeu!